Maria del Pino Mato Díaz ha deixat el seu habitatge de lloguer social de Fòrum per anar a viure a un bloc ocupat per la plataforma d'afectades per la hipoteca i el capitalisme al Bages, després que ni ella ni els activistes hagin pogut frenar el procés de desnonament. L'afectada assegura que les institucions no li han donat cap solució per garantir-li el dret a l'habitatge. Mato ha lamentat la nul·la resposta d'un ajuntament desbordat i que sigui la seva empresa municipal d'habitatge qui desnona. Nadie me responde, ni l'ajuntamiento ni Fòrum, que la vivienda es de Fòrum. Yo soy una persona que estoy inactiva, no estoy trabajando, ahora mismo estoy cobrando una paga y por eso he luchado más, para que me tuvieran un poquito en cuenta el problema que tengo. Tengo un hijo también. He pedido también ayuda en mesa de emergencia y, bueno, por todas las partes me lo han negado. Lo mismo el ayuntamiento, que las asistentes sociales, que Fòrum. No me dan ninguna respuesta positiva, al revés. Hoy por hoy, dentro de media hora, vienen a que yo entregue la llave. Y lo único que puedo decir que, bueno, durante más de medio año, la única solución que he tenido ha sido la PAC, que es la que me ha dado una vivienda. La PAC, en roda de premsa, ha mostrat el seu enuig i la gravetat del cas, ja que es tracta d'una empresa municipal, la denunciant, Fòrum. Des de la plataforma també han afegit que és la PAC qui està posant sobre la taula solucions reals i que, per exemple, sense els 7 blocs ocupats, 58 famílies estarien dormint al carrer. És aquest el trist paper que vol jugar la nostre Ajuntament? D'això serveix aprovar lleis de progrés social al Parlament de Catalunya? Sembla que alguns en tenen prou amb el dia de la foto i després s'obliden inclús d'obeir les mateixes lleis que ells han aprovat. Per sort, la Maria no anirà al carrer. És de nou la PAC Bages que, gràcies a la lluita col·lectiva, garanteix que avui la Maria no dormi al carrer. L'afectada ha explicat que va deixar de pagar el lloguer social perquè no rebia cap ingrés ni ella ni el seu fill i quan se li va concedir una renda garantida de ciutadania es va posar en marxa el procés de desnonament, sense possibilitat de negociar un pagament a terminis del deute. Quan va tornar a cobrar, va demanar a Fòrum que la deixés continuar vivint a casa seva, pagant el lloguer. Per la seva banda, l'Ajuntament va posar el cas en mans de la Mesa d'Emergències de l'Agència Catalana de l'Habitatge.